ara de parlar de bàdminton i volem fer amb la Lara i la Blanca Lucas, que són del bàdminton Granollers. Benvingudes a les dues. Primer de tot, i és que és pregunta obligada, què us sembla el tot esport i si us hagués agradat tenir un tot esport quan éreu petites per poder descobrir tots els esports que hi ha aquí. Sí, realment està increïblement muntat. Jo avui és el primer dia que vinc i m'he quedat super en xoc quan he arribat. O sigui, és tot l'espai, tots els recursos que s'estan fent servir, la quantitat d'esports que hi ha, que jo crec que està superbé que visualitzi esports que moltes vegades no són tan comuns, que no veiem a la tele i que aquí almenys doncs, poder arribar i poder provar. I jo crec que a mi i a la Lara segur ens hauria encantat. Som noies molt esportistes, ens ha agradat molt l'esport sempre i venir a aquest tipus d'activitat, sobretot quan ets petitó, doncs és molt emocionant i hauríem vingut segur. Sí. Sí, jo ahir vaig venir, va ser el primer dia, vaig al·lucinar. Està tot molt ben muntat, molta gent, molts voluntaris que ho fan possible i els esports són molt divertits. M'agrada molt. Com vau començar al món del bàdminton? A quina edat i com vau començar? Com us vau aficionar al bàdminton? Comença, Lara. Vam començar quan teníem més o menys 9-10 anys, pel nostre pare, estava molt ficat, i ell és el que ens va inculcar el món del bàdminton. Bueno, ara mateix ell és el president de la Federació Catalana i per això ens ha estat allà darrere sempre. Al principi no estàvem molt motivades, no ens agradava gaire, anàvem com una mica sense ganes, però ara no... Bueno, portem 20 anys, es diu ràpid, i no hem parat de jugar des de llavors. Sí. Seria el mateix perquè vau començar les dues a la vegada i les dues juntes. Sempre heu estat al bàdminton Granollers o heu canviat de club? Sempre heu estat al bàdminton? Sí, sempre a Granollers. Nosaltres som d'allà i, a més, és genial ser al bàdminton Granollers perquè tenim un pavelló que està superbé, que va ser reformat el 2011 i que ara mateix les instal·lacions són superxules, molt gran i és el club amb més jugadors de Catalunya, llavors està molt bé i nosaltres doncs, portem tota la vida allà. Expliquem una miqueta com se juga a bàdminton, perquè sí que molta gent potser hi ha practicat una miqueta, però no acaba de saber ben bé com s'hi juga. Expliquem-ho. Doncs el bàdminton... El bàdminton és un esport de raqueta. La raqueta és més lleugera que la del tennis i es juga amb una raqueta i amb un volant, que a vegades la gent li diu ploma, però realment se li diu volant. Es juga al millor de 3 sets a 21 punts i bàsicament qui guanya saca. I bueno, estem aquí mateix, si algú vol venir a jugar a bàdminton estarem aquí a l'estand. Molt important, la Lara ja ha dit des del principi, jo diré que estem aquí perquè si algú vol venir a practicar bàdminton amb nosaltres té l'oportunitat i encara més amb vosaltres dues com a referents. Expliquem una miqueta en què consisteix una competició de bàdminton al llarg d'una temporada, és a dir, com és una miqueta el calendari perquè la gent pugui saber si hi ha competicions cada setmana, si són competicions importants cada any, és a dir, si hi ha europeus, mundials, o quina és una miqueta l'estructura del calendari de l'any. Bé, doncs la competició a nivell de bàdminton és molt variable perquè depèn molt del nivell en el que juguis. Per exemple, aquí a Catalunya hi ha un circuit català que consisteix en diferents competicions al llarg dels caps de setmana a totes les ciutats catalanes, bueno, totes les que vulguin organitzar. I llavors, doncs, això funciona que tu t'apuntes a les que vols, són competicions normalment d'un dia i al final d'això puntues pel rànquing català. Després d'això mateix passa a nivell espanyol. A ciutats espanyoles, la gent que competeix a nivell nacional doncs igual, es pot anar movent per tot Espanya competint aquestes competicions. I internacionalment passa el mateix. Sempre és com el mateix però a diferent escala. I llavors, doncs, campionats que siguin una vegada a l'any, doncs, òbviament, tenim el Campionat de Catalunya, que nosaltres el juguem des de fa moltíssims anys, el d'Espanya, que també l'hem jugat sempre, i llavors, doncs, amb l'europeu i mundial igual. El mundial crec que ara el fan cada 2 anys, diria que no és anual, però al final aquests doncs, són dels campionats més importants que et prepares més o menys tota la temporada per al final competir en aquests. I així és com funciona.
Sou més o menys de la mateixa edat que la Carolina Marín, per tant, potser no l'heu pogut tenir de referent. Ella ha ajudat una miqueta a obrir el bàdminton al món europeu, perquè és un món molt dominat per les jugadores asiàtiques. Quin creieu que és el paper o la importància que ha tingut Carolina Marín en el món del bàdminton, com diem ja, a nivell europeu, ja no només a nivell estatal, sinó a nivell europeu? Sí, la seva arribada al top, diguem, es va veure quan de cop més i més jugadors, sobretot nenes, venien a apuntar-se al club perquè la començaven a veure per la tele, abans el bàdminton no es coneixia, tampoc, no crec que es conegui gaire, però ara una mica més, gràcies a Carolina Marín. I sí, realment ella està molt a dalt, hi ha moltíssima diferència amb les altres. Bàsicament cap jugadora europea havia arribat a ser campiona del món, cap, i ella va ser la primera. De fet, cap jugadora espanyola havia sigut campiona europea i de cop una jugadora espanyola va ser campiona del món. Llavors va ser molt important. I a més, va ser la primera europea que va acabar aconseguint una medalla olímpica a Rio amb l'or. Creieu que les distàncies segueixen sent tan importants del bàdminton europeu amb la resta d'Àsia, que és on hi ha més tirada d'aquest esport, on són les millors jugadores? Són tan desiguals ara mateix les diferències o s'han ajustat una miqueta? Jo crec que s'han ajustat perquè, sobretot, sí que potser a nivell individual, d'un contra un, potser encara hi ha més diferència, però a nivell de dobles també hi ha alguna parella danesa o alemanya, que són països molt forts en dobles, que ho estan fent molt bé, que crec que a l'últim mundial un d'ells van tenir medalla de bronze. O sigui, jo crec que a poc una mica està pujant el nivell en general, tot i que igualment encara predomina bastant a Àsia. Sí, ara t'ho deies, Dinamarca, que és una mica sorprenent perquè tenen molt bon nivell a Dinamarca i a banda de les asiàtiques potser és dels països que més destaca. Perquè creieu que, per exemple, Dinamarca té tanta tirada sent un país europeu al bàdminton i en canvi aquí costa una miqueta més de tenir practicants? Jo crec que això ve molt per la quantitat de gent precisament que s'apunta. Jo crec que a Espanya hi ha molt, o sigui, el que més es veu és el futbol, el bàsquet, i jo crec que precisament quan aquests dos esports tenen tant pes, fins i tot l'handbol, doncs els altres potser queden una mica més petitons i una mica per cultura de l'esport, jo crec. Per això, per exemple, a Àsia es veu que allà la Carolina Marín va pel carrer i la gent la para, la reconeixen i li pregunten, i en canvi ella aquí mateix, al seu país, doncs no la reconeixen. I llavors és curiós, precisament, com hi ha aquesta cultura del bàdminton a Àsia o a altres països com més Dinamarca, doncs molta gent juga i puja al nivell i al final doncs són millors. Reflexos, velocitat, són algunes de les qualitats que s'ha de tenir, però quines destacaríeu vosaltres per ser una bona jugadora de bàdminton? Doncs és molt important tant la tècnica com la tàctica també en el bàdminton. Els desplaçaments són molt importants perquè si no et saps moure a la pista no arribes als volants i també saber on tirar-los per poder fer el punt, o sigui, la tàctica és superimportant. I quantes hores entreneu? Per arribar al vostre nivell és molt exigent el bàdminton? Bueno, nosaltres ara no entrenem tant ja, però quan teníem 14, 15 anys, 16, entrenàvem 3 hores cada dia i cada tarda amb entrenadors diferents que van venir vam tenir entre els xinesos, indis, Anglaterra, Austràlia va venir un... I entrenàvem molt. Era difícil compaginar l'esport amb els estudis, però ho vam fer. Ara entrenem 2 hores, 2-3 dies. I bàsicament què és el que s'entrena? Perquè ara tu deies, l'estratègia és molt important, és a dir, quantes hores esteu practicant amb la raqueta, quantes hores esteu al gimnàs, quantes hores esteu analitzant el rival, com ho distribuïu els entrenaments? Sí, doncs això, quan estàs més en el màxim nivell, que ja, com deia la Lara, nosaltres ara ja, o sigui, portem un tipus d'entrenament diferent, una mica més com per mantenir el nivell al que hem aconseguit, però quan estàvem pujant de nivell, doncs l'entrenament normalment sempre és un inici més físic,
un escalfament realment doncs, per entrar en joc, però també fèiem com més proves físiques, com curs navet o coses així. El tema del gimnàs moltes vegades anava a part, o sigui, les hores de pista solien ser gairebé sempre en volant. I allà mateix doncs, practiques una mica el que ha dit la Lara de la tècnica, amb exercicis més repetitius per polir la tècnica i també doncs, en situació de joc, no? D'imaginar ara, no sé, si estem en aquesta situació i el contrincant et tira cap aquí, has de pensar en fer una altra cosa. Jo diria que és una mica 50-50. I llavors el tema físic normalment el fèiem a part o també al final, una mica ja per rematar, al final fins a acabar rebentats, més físic. Expliquem una curiositat que potser molta gent no sabrà, que el bàdminton és l'esport més ràpid de tots els que hi ha, perquè el volant pot arribar, de fet un xinès va aconseguir el rècord, si no vaig malament, 325 km/h, que això ni els Fórmula 1 van tan ràpid, per tant, és l'esport més ràpid i potser molta gent això no ho sap, no? Sí, realment això la gent no ho sap, perquè a vegades sembla com quan es juga així per diversió, és un esport de platja, no és veritat, és un esport que es juga a l'interior perquè no pot, el vent no el pot influir, per exemple, i llavors les persones que saben com jugar es veuen més cops més ràpid, smash o kill, que realment han arribat a aquestes velocitats, sí. El somni olímpic és un esport olímpic, és molt difícil, no? Arribar a ser olímpic, comentem-ho. Sí, realment és difícil i a nivell espanyol ara, més tenint a la Carolina, com comentàvem, que està en un nivell tan alt, nosaltres ja aquesta fase ja ens va passar. És veritat que nosaltres quan estàvem a tope era l'objectiu, sempre ho és, però després també has de ser a vegades una mica realista i, clar, realment tenir la Carolina allà dalt serveix d'inspiració, però mentre està ella és realment difícil, tot i que ara hi ha jugadores i jugadors joves que venen molt forts. Clar, perquè diguéssim que hi ha una plaça i la Carolina fa una miqueta com de tap i és complicat poder-hi accedir. Els nens que aquests dies vindran a l'estanc, que tu, Lara, deies, estem allà, què els diríeu perquè vinguessin i comencessin a practicar un esport com el bàdminton? Que és el que dèiem, que potser moltes vegades la gent l'agafa una miqueta com sense saber les normes i juguen una miqueta per jugar, però realment, si t'hi enganxes i saps com s'hi juga, encara motiva més un esport com el bàdminton. Què els diríeu perquè vinguessin i ho provessin? Doncs que no es desil·lusionin si fallen, perquè al principi costa, però és qüestió d'anar provant. I nosaltres ens ensenyarem lo bàsic, com agafar la raqueta i han d'intentar. I estem veient aquí una mica de tot, gent que li costa, gent que se li dona molt bé, però l'important és passar-s'ho bé i seguir intentant. Com els animaries? Sí, jo crec que sobretot que s'animin a provar-ho, que a vegades des de fora potser és un esport que no has practicat mai i et pot semblar una mica complicat, però una vegada et poses és qüestió d'intentar donar-li, passar-s'ho bé, que el que ha dit la Lara, que és molt fàcil a l'inici dir ostres, és que no sóc capaç, però perquè requereix una miqueta de paciència a l'inici. Sí, sobretot que s'animin a provar. I llavors t'agrada més. Quan ho proves te n'adones i al final dius ostres, que guai, però has de provar-ho. A veure si tenim sort i ve molta gent a provar el bàdminton i qui sap si d'aquí en surt una altra jugadora com vosaltres que pugui arribar tan lluny. Moltíssimes gràcies a les dues per ser aquí, per la vostra trajectòria, felicitats i gràcies pel vostre exemple. Que vagi molt bé. Gràcies.